El Día Escolar de la No Violencia y la Pau se celebra el 30 de gener desde 1964 a nivell mundial. Aquesta data va ser triada perquè coincideix amb l'aniversari de la mort de Gandhi. Mahatma Gandhi, nascut a l'Índia, va ser un líder espiritual i pacifista que va defensar la no violència enfront de la injustícia i va ser assassinat per defensar aquestes idees. És per això que avui, 30 de gener, els membres del Consell de la Infància de Gandia ens sumem a la celebració del Dia Escolar de la No Violència i la Pau a través d'aquest manifest. Aquest manifest és un símbol per a remarcar la importància dels drets a la pau en el món. És el camí com afirmava Gandhi. Amb aquest vídeo volem contribuir a promoure la cultura de la pau i la no violència entre la infància i l'adolescència. A través de la pau podem construir un futur millor per a les persones i també per al planeta. Viure des de la pau significa acceptar les diferències entre nosaltres, saber escoltar, respectar els altres i apreciar-los. Però fomentar la cultura de la pau no és només un dia de gener, sinó que es treballa tots els dies. Nosaltres treballem per a conviure en pau cada dia en els nostres col·les i en les nostres famílies. Treballem, compartim espai, material, recursos i contribuïm al benestar de tot i totes amb la nostra actitud de col·laboració. Les nostres actuacions en base en igualtat i el respecte. És per això que el membre del Consell de la Infància fa una criada a les persones de tot el món perquè expliquen la transformació per la pau. Volem que aquest dia no siga un dia simbòlic, sinó una reflexió sobre el que fem al Consell de la Infància de Gandia. L'educació en i per a la tolerància, la solidaritat, la concòrdia, el respecte als drets humans, la no violència i la pau són motius per a recordar el 30 de gener. Cal recordar també que hi ha una estreta relació entre el medi ambient i la pau sostenible. El ODS número 13, Acció pel Clima, es fonamenta en l'aplicació de tots envers el canvi climàtic. Per això hem dedicat una part de la nostra celebració del Dia Escolar de la No Violència i la Pau a l'emergència climàtica i la pau. Tots som part de la solució, com apagar les llums, utilitzar el transport públic i organitzar accions de sensibilització com la que estem realitzant avui a través d'aquest manifest. El canvi climàtic és conseqüència de l'activitat humana i està amenaçant la nostra forma de vida i el futur del nostre planeta. Fent front al canvi climàtic, podem construir un món sostenible per a tots, però hem d'actuar ara. El canvi climàtic ocasiona amenaces clares per a la pau i la seguretat internacional. La pau pot aconseguir-se si es prenen mesures concretes per a combatre el canvi climàtic. Els xiquets són la força necessària per a aconseguir un desenvolupament sostenible i assegurar la pau mundial. Volem commemorar aquesta data tan significativa de manera virtual, donant-li la importància que requereix. Moltes gràcies a tots i a totes per la vostra atenció. Difoneu aquest missatge perquè arribi a la major part de persones possible. Un món de pau és possible!